Hola, què tal? Bon dia, com estem? Som passant ja 6 minuts de 2:15 del migdia i, com sempre, això és Parlem d'Esports a Tres Viles Ràdio. Avui, com sempre, els nostres companys, en Julio, bon dia. Bon dia. Pep. Bon dia. Com portem el febrer? Bé, no? Bé. Avui és dia 2 de febrer. Avui no tenim entrevista perquè avui comencem amb una nova secció aquí a Parlem d'Esports Ràdio. Doncs estarà amb nosaltres cada últim dilluns de cada mes el nostre company Arnau. Bon dia, Arnau. Hola, bon dia. Com estem? Doncs bé, content. A tope? Això esperem. A tope, recordeu, cada últim dilluns de cada mes parlarem de... Esport i discapacitat. I la secció es diu... Sumem capacitats. Molt bé, que també hi ha molta notícia, tant per part de Mataró com la comarca i com no de tota Catalunya. I avui, Arnau, pel primer programa de la secció, què parlarem avui? Doncs avui m'agradaria portar el tema de l'esport dins la paràlisi cerebral. I per la nostra comarca, sobretot per Mataró, també hi ha També tenim moltes coses, sí. No només a Mataró, sinó a Pineda. Hi ha altres projectes que estan arrencant, com per exemple els de Pineda volen fer equip a Vilassar, de futbol sala, doncs una mica parlar de tot això. Molt bé. Julio, ¿comenzamos? Un tema muy interesante. Molt bé. Creo que molt bé. una sección que había que tocar este tema. Una vegada l'últim dilluns de cada mes, doncs el nostre amic Arnau estarà aquí amb nosaltres i, com no, durant tota la setmana, lo más destaca, él nos pasará información, nosotros lo subiremos en nuestras redes sociales, tanto Instagram, YouTube y Twitter. Doncs, qui comença? Él empieza. Tu, Arnau? Vinga, va. Bueno, doncs com vulgueu, som-hi. Aviam, primer de tot crec que seria dient presentar-me, no?, perquè se'm conegui. Doncs res, jo sóc pare i entrenador d'un equip de discapacitats, en aquest cas intel·lectual. Vale? Jo tinc la fermesa estricta de que l'esport m'agrada, però no ha de ser una qüestió d'èlit, sinó una qüestió de formar i educar. Vale? I amb el ferm convenciment que amb aquests nanos i noies doncs, i les seves capacitats ens donen clar exemple de lo que busquem a través de l'esport, que és l'esperit de superació, és el conèixer altres persones i saber que no estem sols, que hi ha més casos com els nostres. I esport és futbol, hi ha de tot, no? Hi ha de tot, hi ha de tot. Absolutament de tot. Sembla mentida, ¿no? Però, per exemple, algú de vosaltres coneix la boccia? Sí, me suena. Yo la conocí la semana pasada, cuando estuvimos hablando. No, per exemple, és un esport que porta molts anys funcionant. Com a anècdota, els seus orígens es troben a l'antiga Grècia. I, per exemple, doncs, això... Explica un poquito el tema de cómo funciona. Pues molt bé, és molt similar. Moltes vegades la podem arribar a confondre amb la petanca, però res a veure amb la petanca. Val? Sí que és un joc d'estratègia, igual que pot ser la petanca, però té diferents categories, segons necessitats específiques dels nanos o les noies que juguen. És un esport adient per totes les edats, des de ben petits i fins inclús a majors de 65 anys també se'ls recomana, perquè treballen la destresa, l'habilitat del moviment, de l'agilitat, de la precisió. I llavors doncs, s'organitzen campionats. Per exemple, aquest cap de setmana hi ha hagut torneig de botja. Aquí a Catalunya? Aquí a Catalunya. Es fa molt, també. Yo he visto mucho en Teresa María Roca, ¿me equivoco? Sí. Sí, se ha hecho jornadas importants. A través de la Federació Catalana d'Esportistes amb Paràlisi Cerebral s'organitzen des de tallers fins a grups per escoles perquè puguin practicar l'esport, i entre ells a Mataró tenim que ha sortit grup de botja. O sea, hay un club legal. O sea, Bueno, a través de la federació tenen el que fem, el projecte de Fem Esports, i a través d'allà, si tu et poses en contacte amb la federació i troben que hi ha un grup de 8 nanos o nanes, doncs t'arrenquen el projecte a la teva escola o a la teva comunitat. Hi ha d'haver-hi un lloc per poder jugar, clar, evidentment. Sí, clar, sí. Si no, clar. Sí, ells posen els medis, però tu has de posar l'espai. Evidentment. Ja que no. Sí.
Com fundes un grup, si no tens estadi, no pots. I això com es diu? Botja. Botja. Vale? Però, per exemple, una altra de les coses que també es practica molt, no sé si l'heu sentit a parlar, l'eslàlom amb cadira de rodes. Un esport específic per persones amb paràlisi cerebral, però que a poc s'està incorporant també als discapacitats físics. Val? Tota habilitat del món, haver de fer un circuit on s'han d'haver-hi girs, on ha d'haver-hi marques de temps, doncs porten moltes hores d'entrenament. I també s'hacen pabellones. També es fan pavellons. També. I futbol també? Futbol gran? Futbol 7? 7, futbol 5, futbol sala? a nivell també, a nivell comarcal no, però sí a nivell nacional de Catalunya i a nivell estatal i inclús internacional. Sí, a Pineda, ¿no? Has dit que hay un club. A Pineda hi ha un club, està el... Referent, porque cada por tres suben cosas y... El Racing Pineda, que té conveni amb la Fundació Alt Penedès, al Maresme, al IAM, que està pues, amb natació, amb futbol, atletisme, pues, amb una sèrie d'esports. Y luego también supongo que ya campionats d'Espanya... D'Espanya, de Catalunya... A nivel estatal, igual nos toca ir a Madrid o... Pues sí, bàsicament el de futbol l'ha jugat tot Espanya. Val? Tenim un equip aquí a Catalunya que està a primera divisió de la Lliga Nacional. El que passa que no m'atreviria a dir-te exactament d'on és, perquè em sembla que d'aquí del Maresme no ho és. O sigui, que va donde le toque, a Galícia o donde sea. On sigui. Es fan jornades que tots els equips juguen en un mateix punt. I la jornada, potser són 3-4 partits, però... Sí, toca, por ejemplo, la semana del 15 en Bilbao. En Bilbao. La semana, pues, sí. No sé què, a Alcobendas, a no sé quan, a Esplugues. Y els nois i les noies pues, van com un equip. Com un equip. Es toda vida estos chicos, ¿eh? Home, i no només Y vida. a las familias. Sinó, sí, tu lo has dicho, Julio, i les sinó que famílies. aprenen, com qualsevol altre nano que està en qualsevol altre club, a que hi ha unes disciplines, a que hi ha unes normes, a que hi ha una sèrie de coses que això sempre els hi va bé. I fer unió, conèixer nens i nenes del trajecte nacional... Sí. Però sí que hi ha una petita diferència, i a mi m'agradaria remarcar-la, que hi ha un tercer temps. Ah, com el rugby, o sigui, acaba el partit i... Acaben els partits i hi ha un tercer temps, que és el de la comunió, el que estan tots junts, que el que ha passat en el camp s'ha quedat en el camp i estan parlant, rient, saltant... Fent un pica-pica. Fent un pica-pica. Això es feia a la Lliga d'Escoletes, de nens de 4 a 5 anys es feia. Sí. Està trobo molt correcte. Amb això continuem. Continuem, per sort, havent-hi aquest tercer temps. Els entrenadors han de ser un pèl més preparats, no? Si no, algo diferents, no? Oi? Sí. Perquè no és el mateix. No és el mateix. Estem parlant de persones que desgraciadament, moltes vegades doncs, poden tenir brots, poden tenir atacs i s'han de saber gestionar. No es pot posar qualsevol. Qualsevol no, però voluntaris en falten molts. Bueno, això tot arreu, malauradament. Tens tota la raó. No es feina d'un entrenador, sino es feina de tota una comunitat. Todo un grup. Porque, Arnau, en un equipo de estos que hay un entrenador, supongo que hay un psicólogo, puede ser, en algunos casos. No, jo suposo que depèn de tota la infraestructura que hi hagi darrere, si és una entitat, si és un club, si és una associació, de les capacitats que puguin tenir, les necessitats dels usuaris, grupo, claro. Però bàsicament, doncs sí, hi ha des de pedagogs, psicòlegs, voluntaris, els entrenadors... Tal. I també els pares, no? És molt important. I la implicació dels pares. Però és que igual que si estiguéssim parlant d'un equip de nens, de com futbol, no hi hagi la implicació dels pares, no fan res. Si no, corregeix-me que ets coordinador i... Era. Eres coordinador i saps, no? Si no hi ha una implicació de les famílies, no tira endavant. És molt important que el nen quan surti, o la nena surti del vestidor, els pares estiguin units, hi hagi un grup. I en aquest cas encara més. Els pares han d'anar tots a una. Sí. Julio.
No, y lo que decía Arnau, que igual que en el deporte convencional hay lesiones, aquí puede haber un brote, bueno, de psicótico o puede haber infinidad de cosas. Las dos cosas. Hay que estar un poquito preparados y saber y conocer. Y conocer. Y conocer, sí, Sí, claro, porque cada persona es un mundo, ¿no? Efectivamente, además, una cosa es ser padre y otra es ser educador, entrenador, acompañante. No actúas igual de ninguna de las maneras, ¿no? Y también es difícil en este sentido, pero vaja que el que diem, aquí venim a sumar, no a restar, claro, està clar. no a queixar-nos, i per tant també és molt important poder donar-los veu. A mi inclús m'agradaria algun dia que poguéssim fer alguna trucada Sí, i cap poguéssim problema. parlar amb algú que ells ens explicaran molt millor. I tant. De lo que estem nosaltres Són els capaços. protagonistes. Y lo que me quedo con esto es que es verdad. O sea, a ver si me explico bien. A ver si me explico. No, porque me estoy poniendo ya con los pelos de punta. Lo que te dicen los chiquillos, las chiquillas, es verdad. La sonrisa esa, eso es que te llega. Pura naturalidad. Son transparentes. Transparentes. Se le nota no como en el fútbol convencional. Que sea realista, nos guste o no nos guste. Pillerías. Pillería, pero es que estos chiquets, estos chicos y chicas, te lo dicen, y esa sonrisa, eso no tiene precio. Eso no tiene precio. Os pongo un pequeño ejemplo con el equipo de básquet de Boefe de Mar. Chicos que te ven a 100 metros y te saludan. Y te vienen saludando a 100 metros. Cuando a lo mejor tienes del deporte convencional, pues chicos que si pueden... Te esquivo. Sí, te esquivo me voy por la otra manzana para no verte. Me voy por la otra acera. Y estos chavales son tan transparentes, o sea, es que... Y además que los ves en la cara. O sea, Julio, hoy hemos ganado... Y se acuerdan, tío. Se acuerdan. Sí. Yo estuve, vosotros, con un equipo de fútbol, hay que decirlo, el arquero estuvo 4 o 5 años en los Salesianos, de Mataró, entrenando, y venían los chiquillos, y había uno del español, siempre Raúl al español, y el tío se acordaba del español que en el año 2024 empató con el Madrid, y yo ni bajo la idea. No. Y abrazarte por la calle, o ir con el autobús, eso me ha pasado a mí, en un semáforo, ir en el Mataró bus y hacerme así con el cristal, y hòstia, o sea, és espectacular. Sí, però si jo ahir mateix estava amb uns amics fent un cafè per la zona de Boet, precisament, i a la taula del costat hi havia 3 usuaris de la Fundació Maresme, 2 dels quals els porto jo a l'equip, i el tercer resulta que fa un taller a Gatassa, al centre cívic de Gatassa, comparteix un rato amb la meva dona, per tant també es coneixen, i estaven amb nosaltres fent bromes, parlant, no sé què, i ells se'n van anar quan va tocar, ells quan es van fer el seu cafè i tots se'n van anar, però nosaltres després pujant me'l vaig trobar que hi havia un a la parada de l'autobús, el pobre esperant l'autobús, i li vaig dir, amb tota la meva innocència del món, ei, que et pujo, que vius al costat de casa meva, et pujo. Se li va posar una cara al nano quan va dir, hòstia, que em lliuro mitja hora d'esperar-me a l'autobús, perquè és un diumenge i a sobre feia fred, a les 7 de la tarda. Doncs això es naturalidad. Es naturalidad. Esto es integración también, ¿eh? Es tratarlos como cualquier persona. Es que debe ser así. Sí, pero no, por desgracia no es así en muchos casos. Sí. Y Arnau, y luego a través de... Bueno, esto ya es serio. Vamos a hablar de las administraciones públicas. ¿Qué tal? ¿Cómo se porta? Aquí mejor... És un terreny pantanagós que moltes vegades és molt fàcil parlar aquí, però també s'hauria de mirar l'altra banda algun cops. Val? Cert és, jo, ara que treus el tema, vaig estar xafardejant l'altre dia per internet, vaig estar mirant, coneixeu el programa ADO de tota la vida per esportistes, no? Doncs hi ha la modalitat també per esportistes amb discapacitat, que ho gestiona el Comitè Paralímpic. Jo em vaig quedar al·lucinat de les quanties. Del dineral. Dels diners que inverteixen amb els esportistes, generalment en paràlisi cerebral, perquè és el que més hi ha. Actualment em sembla que són 15.000 federats en paràlisi cerebral o dany cerebral o alguna d'aquestes que entren. La quantia màxima d'un esportista no supera els 1.500 euros mensuals. Madre mía. Jo no vaig voler entrar a mirar el normal, però segur
que no estem parlant d'aquesta quantitat. No, seguríssim que no. Cert és que aquests programes venen donats per al suport d'empreses privades amb els patrocinis. Cert és que les federacions el que fan després és gestionar uns diners propis cap a la federació en general, un altre pues, a infraestructures i a material esportiu, i un altre pues, a poder que els usuaris puguin tenir un fons per poder entrenar i poder arribar, com qualsevol altra persona, a l'èlit. Però amb 1.500 euros no s'arriba a l'èlit. Sincerament, no ens enganyem. Muy triste. Ai. Llavors, la llàstima és la diferència econòmica que hi ha d'una empresa privada que pot aportar a l'esport discapacitat amb l'esport normalitzat, per dir una forma. Això és el que és una vergonya. Los hombres que se acuerdan cada 4 años. Efectiva. Ahora hay Juegos Olímpicos. Ara hi ha Paralímpics. A París. Sí, si no recordo París. No, París no. Sí, em sembla que sí. 2026 París. No está en Milano. Yo estoy hablando de invierno. Invierno, Milano. Sí. Pero a l'estiu, París. O sea, este año que tenemos un mundial y Juegos Olímpicos. Tenim las dos cosas. Madre mía, qué hartura de deporte. Pero ya verás cómo saldrán en la fotito y tal. Això, clar. Això A ver, que no estamos mirando el reloj y hay que mirarlo. Dinos qué piensas para el próximo programa y sería una buena idea intentar tener a alguien telefònicamente, algún... Intentarem treballar aquest mes. Mirarem de parlar amb algú perquè pugui entrar en antena en cas sigui 5 minuts. 5 minuts. Vale. I després pel pròxim programa jo us volia deixar una pregunta, aviam si me la sabéssiu respondre. Quin esport de persones amb discapacitat ha crescut més exponencialment en els últims anys? ¿La contestamos hoy o el próximo? No, el pròxim dia, que si no, si la contesteu ara ja, de què parlarem el mes que ve? Muy bien. No se pueden mirar redes. No. Ni ja ni nada, ni res de res, eh? Molt bona pregunta. Pep, alguna coseta més? No, parlant dels entrenadors, han d'estar titulats també, no? És recomanable. És que ara el futbol avui en dia, professional, si no estan titulats, no es pot. Vale. Julio, ¿ya está? Bueno, está. Creo que comenzamos una nueva sección aquí, que es bastante importante. Recordar, últim dilluns de cada mes, el nostre company Arnau estarà aquí. Decir que nos dio la posibilidad de hacer esta sección. Sí. Nosotros, y le dije, pues hazla tú. Encantado. Y muchas gracias, Arnau, porque, una buena iniciativa. Es una muy buena iniciativa. Creo que hay que dar a conocer, estos chicos y chicas que, como decíamos antes, son persones també. O sea... Sobretot gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat d'estrenar-me radiofònicament, perquè això no ho havia fet jo en ma vida. Pues ja sabes, i durant tota la setmana, doncs, alguna informació que tens, lo passes al grup i jo, doncs, automàticament, doncs, la pujaré per les xarxes socials. Arnau, moltíssimes gràcies, te esperamos dentro d'un mes. Efectivament, aquí estarem. Que, sabes, moltes gràcies, una abraçada molt gran, i res, nosaltres, els 5 minuts que queden, si no m'equivoco, parlem de resultats, así por encima un poquito. Ahora volvemos. I si nosaltres continuem, vinga, va, 5 minuts i parlem ara de les notícies. Vinga, va, comencem avui amb Julio. Julio, Básquet, ¿qué? 3-1, ¿no? Buena semana con los equipos FED. 3-1. Les Plata, la Unión Esportiva le ganó 86-66 al Benicarló. Y lo de siempre, cuando Jordi Joano la funciona... todo va bien. Todo va bien, 24 puntos. En estos momentos están en la posición 12 descenso, ¿no? Y siguen en promoción de descenso. El LF2 de la Unión Esportiva ganó en Oixe, es el País Vasco, 44-65 y Casadeval 14 puntos. Están cuartas clasificadas, muy bien. Pasamos al otro club de la ciudad de Mataró, al Boed, el EVA del senior masculino. Derrota 80-67 en Mollerussa, era el campo del líder, además presentación que se ve que había un ambientado, pero un buen resultado dentro de lo que cabe. Perder en campo del líder de 13
es buen resultado. Villar hizo 17 puntos, están clasificados en la posición 13 y están en descenso. Y el LF2 del BOE jugó en casa contra el Cortegada, 74-55. Yo he visto todos los partidos esta temporada del femenino y el mejor partido de la temporada. Al descanso llevaban 9 triples. Volvemos con lo de Joanola. Cuando Ari Magriñá está bien, pues 11 puntos, 7 asistencias, que quiere decir que fueron 14 o más puntos dados. Y bueno, el partido de ida habían perdido de 23 y ganaron de 19, estuvieron incluso al favor el average, pidiendo tiempos muertos para intentar conseguir el average, o sea que bueno, buena semana en el básquet. 30 segundos, que sé que estamos muy mal. Vi un partido mini femenino, es que lo tengo que decir porque es que estas cosas me indignan. Vi un partido de mini femenino, Boet Femení San Adrià. El Boet ganó de 30 al partido y me fui faltando 5 minutos porque el ambiente que había en la grada de las dos aficiones me dio vergüenza ajena. Y estamos hablando de mini femenino. Mini femenino, 10-11 años. Preferente, con 2 árbitros, y el ambiente que había en la grada es que, de verdad, sentí vergüenza ajena, que este ha sido mi deporte durante más de 50 años. Como siempre digo, el cáncer del mundo del deporte, baloncesto, fútbol, que sea, son los papis. O sea, algo bueno, lamentable. Lo he dicho. Lamentable. Y bien dicho. Madre. En fin, eso que cada semana siempre hay algo, si no en baloncesto, en tenis o si no en waterpolo. Esperemos que la semana que ve doncs, hagi 4 de 4. Esperemos. Complicado, pero bueno, poc a poc. S'estan fent bé les coses. A l'Argentona, atenció, líder en solitari. Un partit aquest dimecres jugarà el partit que tenia que jugar com el Bosch de Tosca, que se suspendió por tiempos malos. Si gana se pondrá 7 puntos ya del segundo. Ojito, ganó 3-1. Ojito con esta Argentona. Y viene de ascender. O sea que no es... ¿Cómo de ascender? No, de ascender. No, de jugar 2 finales. Dos promociones. Dos promociones. O sea, ojito, No es fácil, estar 3 años arriba, Ojito, Està fent una bona feina. Sí. El club en general. Sí, del primero hasta el último. El Mataró de fútbol, 1-1 contra el Cardedeu, malament. El Cirera va, si no m'equivoco, empató. I el Cabrils va guanyar, o sigui que... I per la part de tercera catalana, el Tiana va guanyar, la Llàntia també va guanyar, la Mataronesa va perdre i el Sambi va perdre. O sigui que de futbol doncs estem així. Alguna coseta més destacada? El nostre amic Espigares, que va empatar 0 contra el Toluca, i jo ja li dic, és que et falta el gol, tindré que anar allà... Pep se nos va a Puebla, ¿viste? No, qué lindo. A México. No mames, güey. Y... Pues si necesitas un delegado, me voy contigo. Ayudar a los conos. Delegado y ¿cómo el otro? Soy el de los conos. Delegado y el que te lleva. ¿Cómo te lleva? El manager. Community manager. Vaya tela, ¿nos vamos, Miquel? Sí, no? Vinga, va, que ja són les 1. Doncs res, que ha sigut un plaer estar avui només un programa. Hem començat aquesta nova secció amb el nostre company Arnau. Y Julio, Pep, doncs la semana que ve, més i millor atenció, porque la semana que ve será dimarts, ya que el invitado no puede venir el lunes. Y tú tampoco. Era secreto. Dimarts. Aquí, com sempre, a les 12 del migdia, una mitja horeta abans. Doncs res, bona setmana a tots. Bona setmana. Pep, Julio, gràcies. Miquel, una abraçada molt gran. I nosaltres aquí... Bona setmana a tothom. 8 dies aquí, a la teva casa, a la teva ràdio. Gràcies, sigueu bons, adeu. Adeu. 3vilasmedia.cat